You know, sometimes when you get that feeling. En tot l'equip educatiu d'aquest centre i bé, ara començarem primer amb uns parlaments del senyor alcalde. Bé, en primer lloc simplement agrair doncs, aquesta invitació a culminar el curs. Com veieu, el curs és molt més que un curs, és l'acomiadament d'una promoció de 3 anys. Tot i que són els primers anys de la etapa de la vida dels nens, és una etapa molt intensa, molt viva, i que esperem que els aprenentatges que hagin realitzat en aquesta llar d'infants els hi perduren per sempre. Un bon estiu i que els que anéssiu a la llar d'infants, passeu a la llar d'infants a l'escola aquí al davant, doncs també podeu disfrutar d'aquest servei educatiu durant molts anys. Isabel ha sigut una part activa molt important, no només d'aquesta llar d'infants, sinó de la llar d'infants d'aquest municipi des de fa alguna dècada. Per tant, en nom de l'Ajuntament, moltes gràcies i felicitats per la nova etapa que ens fem que ens ha jubilat vol dir disfrutar també de la vida, que em sembla que aquests 3 anys d'esforç i treball bé et mereixen. Moltes gràcies. Sempre, eh?